Bé, motiu de l'afició per l'esport i la natura que hi ha a la Vall d'en Bas i a la comarca de la Garrotxa en general, des del Pícnic Sant Antoni hem organitzat una cursa de 10 quilòmetres de muntanya. És purament de muntanya per la gent que s'animi a venir a participar en el nostre recorregut. El proper dia 1 de setembre tindrà lloc aquesta cursa a Sant Esteve d'en Bas. I animo a tots els corredors i caminaires, perquè hi ha l'opció de córrer o de fer la marxa de 10 quilòmetres, a venir a participar. Les inscripcions costen 8 euros pels corredors i 6 euros pels caminaires. Hi ha obsequis per tots els participants, pa amb botifarra a l'arribada, dos avituallaments durant el recorregut, i a més tenim molts premis i regals amb l'agraïment de Fred Perry Olot, llavors també tenim obsequis de rondo i altre material per als guanyadors. Agrairíem també que hem habilitat un pàrquing al pavelló de Sant Esteve d'en Bas, on també els participants es podran dutxar. Per tant, que per què si entre el pavelló i a la plaça del poble, ja que el pícnic no ens queda espai per aquest servei, però que serà una cursa molt, molt divertida i molt de muntanya i animem a tota la gent que vingui a participar. Les inscripcions estan obertes per internet a picnicsantantoni.com, a la pestanya de la cursa ja trobaran l'enllaç per inscriure's online i si no el mateix dia de 7 a 8 del matí també tramitarem les inscripcions.